Els espectadors de la Trona han pogut endinsar-se aquest passat cap de setmana en un dels textos més crus de Lorca. La revisió del clàssic Yerma, realitzada per Projecte Ingenu i sota la direcció del tarragoní Marc Jornet, va convidar els presents a reflexionar sobre la fecunditat en els nostres temps. L'obra mostra com la relació entre Yerma i el seu marit es va corcant perquè la protagonista no aconsegueix quedar-se embarassada. Un fil argumental que va més enllà de l'anècdota per proposar una reflexió sobre la nostra societat. Possibilitat de fer-nos reflexionar com a públic, de si tenim alguna cosa a dir, alguna cosa a aportar, si som fèrtils com a societat, en el fons. Text a banda, la proposta de Projecte Ingenu i Teatre Acadèmia proposa una posada en escena sorprenent i dinàmica, una escenografia canviant en què els mateixos personatges interactuen i que l'any 2017 li va valer a l'escenògrafa d'aquest espectacle, Laura Clos, una nominació als Premis Butaca. Ens agrada pensar que l'escenografia no és només una expressió del lloc on la situació passa, sinó que és la possibilitat de jugar, no? És a dir, llavors és maco per nosaltres fer que els actors modifiquin l'escenografia, la vagin fent evolucionar amb la seva pròpia, amb l'ús, tocant-la, modificant-la, i llavors fent viatjar el temps, fent viatjar l'espai a través d'aquest joc, no? Ens dona, jo crec, un caràcter més lúdic de les escenificacions i ens sentim molt còmodes i ens fa molta il·lusió treballar-hi des d'aquest punt de vista. L'espectacle no és nou, ja fa 3 temporades el va produir el Teatre Acadèmia de Barcelona i ara encara té corda per seguir-se representant arreu.